està. Només venim tu? Vinga, llames. Sí, és de fer Està en la versió de tot. Hola. Som Mònica. Estic aquí? Sí. Sí. El micròfon, doncs som-hi. Com està? Molt bé. Vostè? Molt bé. Perfecte. Molt bé. Molt bé, estupendo, gràcies. Hola, com estem? Què tal? Doncs bé la velocitat. Gravem, sisplau, allà dins, aquí també. Vale, estàs gravant, Dani? Sí. Aquí també gravant, vale? Sí, estic gravant. Silenci. Benvolguts conciutadans, Catalunya ha demostrat que els reptes... Precisament el Nadal recorda allò que no puc. Molt bé. Humanes, sí, està bé.